En l'últim programa vam deixar la literatura castellana en ple romanticisme, però a mitjans del segle XIX el capitalisme es va consolidar, va tornar a canviar la composició social i, per tant, l'art i la literatura també van tornar a canviar. Des d'aquest moment, els moviments artístics i literaris van anar succeint a una velocitat cada cop més vertiginosa fins a arribar als nostres dies. Esteu preparats per repassar 150 anys de moviments literaris en mitja hora? Doncs comencem. Quan a mitjans del segle XIX el capitalisme es va consolidar, la burgesia liberal es va convertir en la classe social dominant i, per tant, es va tornar conservadora i antirevolucionària. L'oposició al poder era a càrrec dels moviments proletaris i tot aquest enrenou de l'estructura social va provocar l'aparició de noves teories filosòfiques com el positivisme o l'evolucionisme, que evidentment van influir en la literatura. El subjectivisme i la imaginació que regnaven en el romanticisme van quedar totalment desterrats amb la irrupció del positivisme, que proposava l'observació i l'experimentació com a mètodes de coneixement de la realitat, i de l'evolucionisme, que a més plantejava hipòtesis per explicar els comportaments. L'aplicació de tot això en la literatura va originar, la segona meitat del segle XIX, el realisme, que es caracteritza per fer una anàlisi detallada i objectiva de la realitat, tractar dels problemes de l'existència humana, fer servir un llenguatge senzill i precís i expressar-se majoritàriament a través de la novel·la. En la literatura castellana, el moviment realista va donar grans noms com Juan Valera, Emilia Pardo Bazán, Cecilia Boldefáver, que firmava amb el pseudònim Fernán Caballero, i per damunt de tots, Benito Pérez Galdós. Benito Pérez Galdós és el màxim representant del realisme espanyol. Al llarg de les seves obres, escrites amb una precisió excepcional, feia una radiografia crítica de la societat de la seva època i retratava minuciosament els personatges que hi apareixien. Entre el gran nombre de novel·les que va publicar Benito Pérez Galdós, en destaquem les que formen la sèrie Episodios Nacionales, en què amb una mescla de personatges inventats i personatges històrics explica la història d'Espanya des de la batalla de Trafalgar fins a la Restauració. I també altres obres molt conegudes com Miau, Tristana o Fortunata i Jacinta. El naturalisme va ser un pas més enllà del realisme. Els escriptors naturalistes pensaven que el comportament humà es podia interpretar en funció de l'entorn social. A Espanya, Leopoldo Alas Clarín va ser l'autor que va aplicar millor el naturalisme a la literatura i ho va fer a La Regenta, publicada el 1884, on combinava la crítica social amb l'anàlisi psicològica detallada dels personatges. L'autor actuava com un bisturí que dissecava les classes socials i el medi físic que determinaven el comportament dels personatges. Com a reacció a l'esperit utilitari i vulgar que representava el realisme, a Europa va sorgir el modernisme, que va ser introduït a Espanya a finals del segle XIX pel poeta nicaragüenc Rubén Darío. Els modernistes van deixar de preocupar-se pels problemes socials i ideològics i van apostar per la idea de l'art per l'art, amb la recerca de la bellesa en si mateixa i l'art no com a mitjà, sinó com a finalitat. Les figures principals del modernisme en castellà van ser Rubén Darío i Juan Ramón Jiménez. Juan Ramón Jiménez, Premi Nobel de Literatura l'any 1956, es va dedicar a fer una poesia melancòlica i intimista. La seva obra més coneguda és el llibre escrit en prosa lírica Platero y yo, del 1914, on a partir de l'ús d'un tema senzill, l'autor hi va treballar la bellesa formal. A Jiménez no li interessava pròpiament la realitat, sinó la impressió que la realitat provocava en la sensibilitat del lector. Platero, qué frío. Platero, no sé si con su miedo o con el mío, trota entre el arroyo, pisa la luna y la hace pedazos.
Es como si un enjambre de claras rosas de cristal se enredara, queriendo retenerlo a su trote. Y trota Platero, cuesta arriba, encogida la grupa cual si alguien le fuese a alcanzar, sintiendo ya la tibieza suave que parece que nunca llega del pueblo que se acerca. El 1898 Espanya va perdre les últimes colònies a Amèrica i les Filipines. Aquest fet va provocar una profunda decepció i indignació en la societat peninsular. La intel·lectualitat va reaccionar a través de la literatura amb una generació d'escriptors fortament influïts per aquest malestar. La generació del 98. La generació del 98 eren un grup d'escriptors que, moguts pel trasbals polític i econòmic de la derrota colonial, en les seves obres van analitzar críticament les ferides individuals i col·lectives de l'Espanya de l'època i alhora van intentar aportar-hi solucions. Tots els escriptors d'aquest corrent veien la necessitat de reformar el país i europeïtzar-lo. Però per fer-ho, abans es van proposar conèixer bé Espanya i per això, a través dels seus escrits, buscaven i exaltaven els valors nacionals com la història, el paisatge i les tradicions castellanes. Els autors de la generació del 98 són Baroja, Unamuno, Azorín, Machado i Valle-Inclán. Alguns autors, com Pío Baroja, destaquen pel gran pessimisme en què veien la realitat espanyola. En les novel·les que escrivien, criticaven molt durament els vicis socials i demanaven una reforma urgent. A través dels protagonistes d'obres com El árbol de la ciencia, Baroja mostrava el seu escepticisme davant del món que li havia tocat viure. Miguel de Unamuno se servia tant de l'assaig com de tots els altres gèneres literaris per exposar les seves preocupacions existencials, patriòtiques i religioses. Les seves novel·les més destacades són Niebla, La tia Tula i Sant Manuel Bueno, màrtir, escrites entre el 1914 i el 1931. Altres autors, com Azorín o Machado, apostaven per buscar l'ànima d'Espanya. José Martín Ruiz, Azorín, intentava trobar-la en la història i la tradició que tractava en les seves obres amb un estil concís i precís. En destaquem les seves descripcions de paisatges acompanyades d'un sentiment de nostàlgia del passat. Antonio Machado, considerat el gran poeta del 98, buscava l'ànima d'Espanya a través del paisatge en obres com Campos de Castilla, del 1912, on reflexionava sobre la història i els pobles i intentava trobar allò que, en el fons, hi ha de bo en un país que està en crisi. En el teatre escrit en castellà durant aquest període van destacar dos noms, Ramón María del Valle-Inclán, a dins de la generació del 98, i Jacinto Benavente, que tot i que va coincidir en lloc i època amb aquesta generació, no en va formar part ni per estil ni pels temes que tractava. La miseria del pueblo español, la gran miseria moral, está en su chabacana sensibilidad ante los enigmas de la vida y de la muerte. Ramón María del Valle-Inclán, escriptor en evolució contínua, va començar escrivint obres modernistes, com les 4 sonates, i va acabar formant part del moviment del 98. Valle-Inclán va crear un estil propi, l'esperpent, amb el qual reflectia la situació espanyola a partir de caricatures o imatges deformades en obres com Luces de Bohemia, del 1920. Jacinto Benavente va ser coetani de la generació del 98, però sense formar-ne part. Va ser el dramaturg de més èxit de l'època, gràcies al seu teatre realista de crítica social. Los intereses creados és l'obra més coneguda i representativa d'aquest autor. Després de la Primera Guerra Mundial hi havia una voluntat de renovar l'art. D'una banda, va aparèixer la necessitat d'experimentar amb noves textures, nous ritmes, noves formes, i de l'altra va aparèixer una nova concepció de la realitat. A Espanya, com a exemple d'aquest afany d'experimentar, podem parlar de les gregueries, de Ramón Gómez de la Serna. Uns poemes que sovint eren una sola frase, que creava una metàfora molt carregada d'humor. Carterista. Caballero de la mano en el pecho de otro. El cerebro es un paquete de ideas arrugadas que llevamos en la cabeza. El cometa es una estrella a la que se le ha deshecho el moño.
El 1927, un grup d'intel·lectuals es van reunir a Sevilla per fer un homenatge a Góngora en el tercer centenari de la seva mort. En un moment en què tota la crítica ignorava o atacava Góngora, ells es van rebel·lar i van fer pública la seva admiració cap al poeta que consideraven un exemple perfecte del poeta pur, del poeta enamorat de la bellesa. Al voltant de la figura de Góngora es va formar un grup de poetes anomenat posteriorment Generació del 27, format per Rafael Alberti, Federico García Lorca, Jorge Guillén, Dámaso Alonso, Gerardo Diego, Vicente Aleixandre, Pedro Salinas i Luis Cernuda. Aquest grup presenta unes característiques comunes que ens permeten reunir-los sota el nom de generació. En una primera fase es fixaven en la poesia de Juan Ramón Jiménez i en la de Góngora. Va aparèixer el desig de trobar la bellesa a través de la imatge, la recerca de la poesia pura, i separaven la poesia de tot el que era realitat. Es tractava de renunciar a l'emoció humana, només comptava la forma. Amb l'esclat de la Guerra Civil, tots els poetes d'aquest grup van quedar profundament afectats. Entre el 1927 i la Guerra Civil hi va haver un canvi. La poesia del 27 es va tornar més humana i els temes es van concretar en l'amor, la mort, el destí i les arrels populars. Era una mena de nou romanticisme en el qual s'incloïa la referència a aspectes socials i polítics. García Lorca ho va definir d'aquesta manera. Ningún hombre verdadero cree ya en esa zarandaja del arte puro, del arte por el arte. En este momento dramático del mundo, el artista debe llorar y reír con su pueblo. Hay que dejar el ramo de las azucenas y meterse en el fango hasta la cintura para ayudar a los que buscan las azucenas. La tercera fase es va concretar després de la Guerra Civil. Alguns poetes havien mort, Lorca, d'altres van haver de marxar a l'exili per les seves idees polítiques i d'altres es van quedar. Els que van marxar van centrar la seva poesia en la nostàlgia de la pàtria perduda, el dolor de l'home. Els que van continuar aquí van derivar cap al tema de l'angoixa. Així és com ho descrivia Dámaso Alonso. Hoy es solo el corazón del hombre lo que me interesa. Expresar con mi dolor o con mi esperanza el anhelo y la angustia del eterno corazón del hombre. Un dels poetes de la generació del 27, Vicente Aleixandre, va rebre el Premi Nobel de Literatura l'any 1977. La seva producció poètica girava al voltant de l'home, del pessimisme i de l'angoixa, els temes que, com hem vist, van ser clau en la tercera fase de la generació del 27. Però el poeta i dramaturg realment significatiu d'aquesta generació va ser Federico García Lorca, afusellat durant la Guerra Civil pel bàndol franquista. García Lorca era un poeta de dualitats. En el Romancero Gitano confrontava l'essència popular amb les imatges cultes i a Poeta en Nueva York explorava la dualitat entre el jo i l'entorn. El teatre de García Lorca també planteja una dualitat en conflicte, la realitat i el desig. En les seves obres apareix el personatge de la dona condemnada a una vida estèril i frustrant per diverses causes, ja sigui la mort, la societat o el temps. Bodas de sangre, Yerma i La casa de Bernarda Alba són algunes de les obres que li van donar fama universal. La majoria de poetes de la generació del 27 es van exiliar i van passar de fer una poesia crítica a expressar la nostàlgia per la pàtria llunyana en les seves creacions. Però altres autors van optar per quedar-se a Espanya. Durant aquests anys va destacar un poeta que sabia conjugar perfectament la inspiració i la tècnica. Es deia Miguel Hernández i les seves composicions parlaven del pressentiment de la mort, la preocupació social, l'amor frustrat i les conseqüències de la guerra. El seu últim llibre, i el més colpidor, el va escriure cap al 1939, El cancionero y romancero de ausencias. Poc després va morir a la presó amb tan sols 32 anys. La Guerra Civil va provocar el trencament de la cultura. L'any 1939 el panorama cultural era desolador. D'una banda hi havia un bloqueig internacional que forçava Espanya a aïllar-se culturalment i socialment. I de l'altra, la censura instaurada pel règim franquista impedia la creació lliure. Una bona part dels autors es van veure obligats a marxar a l'exili i els que es van quedar sabien perfectament que no tindrien la llibertat que necessita un escriptor.
Acabada la guerra, pel que fa a la lírica, hi havia dues tendències diferents. Un grup d'escriptors van optar per una poesia de formes tradicionals i temes com l'amor, la natura i Déu. Eren admiradors de Garcilaso de la Vega i es van anomenar Generació del 36. Hi trobem, entre d'altres, Leopoldo Panero o Luis Rosales. Paral·lelament, hi havia altres poetes que feien una poesia desarrelada i manifestaven el dolor i l'angoixa, com Damaso Alonso, que va descriure així aquesta poesia desarrelada. Para otros, el mundo nos es un caos y una angustia, y la poesía una frenética búsqueda de ordenación y de ancla. Sí, otros estamos muy lejos de toda armonía y serenidad. Als anys 50 va aparèixer una poesia més social, la poesia com a instrument per canviar un món que no acabava d'agradar. Gabriel Celaya, José Hierro i Blas de Otero van ser els representants d'aquesta nova poesia. El tema d'Espanya hi era present en la majoria d'autors, però des d'un vessant més polític. Aquí tenéis en canto y alma al hombre aquel que amó, vivió, murió por dentro y un buen día bajó a la calle. Entonces comprendió y rompió todos sus versos. Aquí, llegad. ¡Ay! Ángeles atroces en vuelo horizontal cruzan el cielo. Horribles peces de metal recorren las espaldas del mar de puerto a puerto. Yo doy todos mis versos por un hombre en paz. Aquí tenéis en carne y hueso mi última voluntad. Bilbao a 11 de abril, 50 y tantos. A partir dels anys 50, la major part dels poetes van evolucionar tant en les formes com en la temàtica de què parlaven. Aquesta nova embranzida de la poesia espanyola es va veure reforçada per l'aparició d'una nova sensibilitat poètica durant la dècada dels anys 70 amb els poetes nascuts després de la guerra. Tant la preocupació pel jo com la preocupació pel que era social apareixien en els poemes que es componien amb un estil renovat i moltes vegades innovador i audaç, inspirat de vegades en el surrealisme. Hi va haver molts autors que es van sumar a aquesta nova forma de poesia. Entre els més destacats hi havia Félix de Azúa, Vicent Molina i Foix, Guillermo Carnero, José Hierro, José Agustín Goytisolo, Carles Barral i Jaime Gil de Viedma. Com en el cas de la poesia, el teatre escrit en castellà posterior a la Guerra Civil va viure 3 etapes o períodes diferenciats abans d'arribar als nostres dies, influït, òbviament, per la situació política i social de cada moment. Els primers anys de postguerra van estar marcats per una necessitat d'entretenir el públic. Després de les penes passades en temps de guerra, es va promoure la diversió a través de l'evasió dels problemes. Van aparèixer obres com Tres sombreros de copa, de Miguel Miura, o Eloísa está debajo de un almendro, d'Enrique Jardiel Poncela, que es poden considerar, en certa manera, precedents del teatre de l'absurd. Durant la dècada dels anys 50 va començar a aparèixer un teatre de denúncia de les injustícies i les condicions de vida tan miserables de l'època. L'autor més representatiu d'aquest teatre de denúncia va ser Antonio Buero Vallejo, amb obres com Història de una escalera, del 1949, on retratava la història d'una família amb les penes, els somnis, els fracassos i la resignació que tenia. Durant els anys 60 i 70, el teatre va fer un tomb cap a l'avantguardisme. Hi havia una recerca de noves formes d'expressió dramàtica i es donava molta importància a l'experiència escènica. Des de les acaballes del franquisme, el teatre en castellà que triomfava era el teatre de línia tradicional, amb un predomini de la temàtica de denúncia i protesta, però amb un tractament dramàtic no tan realista. Antonio Gala, Fernando Arrabal i Josep Sanchís Sinisterra són alguns dels autors teatrals amb més ressò en aquests últims anys. Al costat del teatre comercial també hem de destacar el paper de grups de teatre independent, com la Quadra de Sevilla, que combinaven el popular i l'experimental. Tractaven obres clàssiques i temes actuals, però amb una posada en escena plena d'elements extrateatrals com la música, la dansa i el circ. Ens falta veure quina ha estat l'evolució de la novel·la escrita en castellà de la Guerra Civil ençà. Quan es va acabar la guerra, de seguida van aparèixer 2 novel·les de caire existencialista. El 1942, La família de Pascual Duarte, de Camilo José Cela,
i el 1944 Nada, de Carme Laforet. Tot i aquestes dues novel·les excepcionals, no podem parlar de la revifalla de la novel·la fins a mitjans dels anys 50. El realisme social va ser la nova tendència que van seguir els novel·listes. Tots ells van mostrar una disconformitat davant de la societat espanyola i el desig de canvis. Es van abordar temes com el món del treball, la vida urbana, la dura vida del camp, sempre des de la perspectiva d'un autor solidari amb els més humils. La narració lineal, l'objectivisme, la creació de personatges col·lectius, l'ús abundant del diàleg, són característiques que podem trobar en obres com La colmena, de Camilo José Cela, i El jarama, de Rafael Sánchez Ferlosio. Durant els anys 60, la utilització en la novel·la del realisme social estava esgotat. La guerra ja feia anys que s'havia acabat i es va començar l'obertura de les fronteres. Els autors espanyols es van començar a interessar per la novel·la estrangera i això va provocar una renovació estilística important. Els autors en altres llengües que van influir més als escriptors en llengua castellana van ser Marcel Proust, autor que portava al límit la introspecció i l'autoanàlisi en les seves novel·les, alhora que hi feia servir un estil basat en la frase llarga. James Joyce, que en la seva novel·la Ulisses va acabar absolutament amb la narrativa tradicional. Va significar la revolució més gran feta en la novel·la. I William Faulkner, que destaca perquè donava prioritat no a la trama argumental, sinó a allò que era anormal, excessiu i grotesc. Les innovacions estilístiques i tècniques que en van derivar van ser molt importants. Entre les més destacades hi ha la priorització de la descripció o de l'anècdota per sobre de l'acció de la novel·la. La tendència a esborrar la frontera entre la prosa i el vers. La desaparició del llenguatge tradicional amb l'ús de frases de llargada precària o excessiva, o la disminució del paper del diàleg directe a favor de l'estil indirecte. En definitiva, el lector va deixar de ser un element passiu i es va integrar en la novel·la per recompondre i interpretar el que sovint se li donava com un trencaclosques o un enigma. En aquesta línia, el 1962, es va publicar Tiempo de silencio, de Luis Martín Santos, que ha estat considerada l'obra inaugural de la nova novel·la castellana. Des dels anys 60 fins a mitjans dels anys 70 van anar apareixent obres emblemàtiques d'autors com Juan Goytisolo, Miguel Delibes, Juan Marsé o Eduardo Mendoza. Tal com passa amb totes les coses, ara no tenim prou perspectiva per veure en quin moment literari ens trobem. La majoria d'autors estan en un procés de renovació constant al llarg de la seva vida i no és fins al cap dels anys que es pot veure amb nitidesa quina és la línia que han seguit. Els temes i les tècniques narratives van canviant i potser d'aquí uns anys podrem parlar de grups i generacions de novel·listes que s'han creat en els nostres dies, però ara és massa aviat per fer-ho. N'haurem de tornar a parlar d'aquí unes quantes dècades, d'acord? Us hi espero. En la segona meitat del segle XIX van aparèixer tres corrents literaris que en la literatura espanyola es van veure representats, entre d'altres, per aquests tres grans autors. Podríeu dir a quin moviment correspon cadascun d'ells? La resposta correcta és que Benito Pérez Galdós correspon al realisme, Leopoldo Alas Clarín al naturalisme i Juan Ramón Jiménez al modernisme. També hem vist que en la literatura espanyola del segle XX es van formar tres generacions literàries. Podríeu identificar quins dels autors següents corresponen a cada generació? La resposta correcta és que el grup format per Baroja, Unamuno, Azorín, Machado i Valle Inclán formava la generació del 98. El grup d'Alberti, García Lorca, Guillén, Alonso, Diego, Alexandre, Salinas i Cernuda, la del 27, i finalment la formada per Leopoldo Panero i Luis Rosales, entre d'altres, era l'anomenada generació del 36. Finalment hem vist que durant la dictadura franquista en la literatura espanyola va aparèixer un esperit de denúncia de les injustícies i les condicions de vida miserables de l'època.
alhora que els autors expressaven una disconformitat davant de la societat espanyola i el desig de canvis. En quina dècada va aparèixer aquesta poesia, aquest teatre i aquesta novel·la de denúncia social? Als anys 40, als anys 50, als anys 60, als anys 70. La resposta correcta és la B, als anys 50.